No trae nada. Sí, que no l'ensenyen. Sí que pasa así. No. Tenen 3 passades de... Són 3 passades, 3 exercicis diferents. Russos a la punta, russos als arcs i flamencos. I ara flamencos a la punta. Vaya coña, que això no sabia. Ha tocat. Bueno, Ha però... picat a 2, no? Però ha salvat la... Aprieta.